Durant 4 anys, el PP de Torró va governar Gandia de forma obscura i sospitosa, abusant de la seva majoria absoluta. Però fa exactament 2 anys, Més Gandia va rebre 6.400 vots. Es donava pas a un equip de govern digne, plural i transparent. La bona gestió del nostre govern ha posat ordre en els comptes d'un ajuntament en fallida i hem liquidat eixe niu d'irregularitats que era l'empresa pública IPG. La ferma aposta pel pagament als proveïdors ha donat oxigen a les empreses locals. Però des del grup municipal Més Gandia hem fet moltes més coses a banda de netejar la casa de totes les persones i restablir la confiança econòmica. Vam prometre que primer serien les persones i ho estem fent, aturant els desnonaments, informant sobre clàusules hipotecàries abusives i augmentant els recursos per a la gent que més ho necessita. L'educació i la cultura són fonamentals per a Més Gandia. Ara, els xiquets i xiquetes de Gandia tenen accés als llibres de text. Estimem i protegim la nostra identitat, patrimoni i entorn natural. La lluita dels col·lectius per salvar la platja de l'Agüir ha acabat en victòria i a Més Gandia treballem per millorar-la i viure en una ciutat sostenible i integrada. Amb serveis com Urbalab ajudem a les persones a reinventar-se professionalment i tornar al món laboral. A Més Gandia defensem el comerç de proximitat, les tendes dels nostres carrers. Volem educar en igualtat els més menuts per a canviar el futur. Però lluitem cada dia per eliminar ja el maltracte a les dones. I reivindiquem la diversitat i la integració de tots els col·lectius. Perquè a Més Gandia som també un equip divers. Ho estem fent!